Al matí a quatre bandes, amb Toni Marín. Les 11:06, aquí estem, Ràdio 4, al matí a quatre bandes, dia intens, des de molts punts de vista, i amb ganes de veure també què és el que passarà aquesta tarda. Recordin que demà, a partir de 2:45 del matí, estarà en aquest programa el secretari d'Organització del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Daniel Fernández. Serà realment interessantíssim veure quina és la valoració que fa de tot allò que veurem a partir de les, no va dir les 6 de la tarda, en realitat de les 4 de la tarda, quan es comenci a convocar la gent al voltant del punt inicial, que és el Passeig de Gràcia amb la Gran Via. I saben que finalment s'ha alterat l'ordre habitual d'aquesta manifestació i finalment acabarà al Parc de la Ciutadella de Barcelona. En 25 minuts connectem amb el Parc de la Ciutadella. Ara, però, arriba el moment d'abordar una nova secció. M'agrada molt això de nova secció. Pipo Serrano, bon dia, Pipo. Bon dia, Toni. Com estàs? Estic bé. Com estàs tu? Què tal la diada? T'agrada més la sintonia d'avui que ahir? Sí, m'agrada la sintonia. Sí, m'agrada. Has fet una pausa dramàtica? No, perquè m'he parat a escoltar-la. Molt bé. Estava tan l'èmfasi que estrenaves que... Doncs content de celebrar aquesta dia treballant amb vosaltres, d'estrenar aquesta secció. Pots dir cada setmana que és una nova secció i així... Ah, molt bé. Així com si continués la celebració, no? Efectivament. Em sembla una gran idea. Pipo, la teva realitat, no sé si dir la realitat virtual, com ho hem d'enfocar, això? Sí, o alterada. Jo, en realitat, com bé saps, vinc a fer teràpia. Ja Sí. t'ho vaig dir ahir. És una cosa que em passa. Fa temps que visc una espècie de realitat paral·lela. Bé, vosaltres sentiu una sèrie de coses. Jo visc la realitat d'una manera totalment diferent. Por la noche oigo voces, seria una mica, por la noche no? I por el dia, en També, realitat. no? Sí, de fet, això vindria a ser com aquella sèrie de televisió que alguns hauran seguit, que es diu Fringe. Sí. Saps quina et parlo, no? Fringe. Ah, sí. La del món paral·lel. Sí, Uns sí, protagonistes sí. que viuen un món paral·lel. A tu et passa una mica el mateix. Em passa una mica el mateix, efectivament. Un món paral·lel, i això és el que jo intentaré demostrar-vos setmana rere setmana amb el que passa a l'actualitat. Ja veuràs, anem al tema. Repassem algun dels temes d'actualitat de la setmana que m'han cridat a mi especialment l'atenció. He de dir que he intentat tenir, diguéssim, un tractament d'aquest discurs institucional que va fer el president ahir, però he vist que tenia tanta densitat el missatge que el prepararem per la setmana vinent. Ah, molt bé. Però començarem amb un altre tema cabdal. Els pobres pares aquests dies han de portar els nens a l'escola. Pobres, Demà, ells sí. estan molt tristos perquè els voldrien tenir a casa tot el dia, és evident. Sí. Però bé, després de saber doncs, que aquesta setmana començava, era evident que dimarts de la setmana passada la consellera Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, havia de comparèixer després del Consell Executiu amb el portaveu del govern, amb en Francesc Homs, que la rebia d'una manera curiosa. Bon dia a tothom. Sí, aquest és el Francesc Homs, i ho feia també amb la consellera Rigau, com deia. Moltes gràcies. Sí, doncs bé, el fet és que si veu seguir el Consell Executiu o la compareixença, veu veure que el conseller, el portaveu, Sí. li donava pas a la consellera d'una forma aparentment normal. En primer lloc donaré la paraula a la consellera d'Ensenyament perquè informi sobre el que s'ha tractat respecte, bàsicament diríem, a l'inici de curs, per entendre'ns, i tot el que és la política educativa que segueix el govern de la Generalitat actual. Doncs moltes gràcies. Sí, fins aquí. Molt correcte, Cap no? novetat, Molt normal, molt bé. Una forma educada, molt entranyable, de donar-li pas a una consellera. Clar. És normal. Clar. Però jo ho vaig sentir diferent. No vas sentir el mateix? No. Què vas sentir tu? En primer lloc donaré la paraula a la consellera d'Ensenyament perquè informi sobre el que s'ha tractat respecte, bàsicament diríem, a l'inici de curs, per entendre'ns, i tot el que és la política educativa que segueix el govern de la Generalitat actual. Doncs moltes gràcies. No, aquest era el primer. Aquest era el primer, sí. Hem tornat a sentir el portaveu molt educat, cosa que està bé, que tothom tingui clar que el nostre govern hi ha gent educada, però escoltem La en realitat amb el Pipo, que jo vaig veure. Vinga, va. Donaré la paraula a la consellera d'Ensenyament perquè informi sobre el que s'ha tractat respecte, bàsicament diríem, a l'inici de curs, per entendre'ns, i tot el que és a fer-se la punyeta. Doncs moltes gràcies. Què dius? A fer-se la punyeta? Això passa a la política, amic. Però escolta'm, tu vius entre en surt i en surt, no? Bé, no, en realitat la meva realitat potser és més real que la vostra. No et dic que no, eh? Sí, No et dic que no. Això pot passar. De fet, de la mateixa manera, quan ella va definir el curs que se'ns presenta, vosaltres us vau quedar amb el que us volíeu quedar, en realitat. Com a consellera, el conjunt del govern, de que el curs està preparat per poder començar. Clar, és el que tots voleu sentir, els pares i mares de Catalunya volen saber que tot està controlat. Clar. Jo encara no sóc pare. I no vas sentir això? No exactament. Bé,
El curs no està preparat per poder començar. No ho Per està. tant, aquest és un curs confús. Efectivament. És un curs confús. Absolutament confús, no està preparat per poder començar. I, de fet, això per no parlar de les mesures que la consellera va anunciar i que jo personalment vaig sentir i em vaig quedar absolutament estupefacte a la cadira. A veure. Estem davant d'una quantitat molt alta d'alumnes. És un curs que si l'haguéssim de definir en una sola frase, agafaríem la frase d'Einstein que ens deia qui va dissenyar el xupa-xup, com es va fabricar la Coca-Cola. Per tant, un dels reptes que té el nostre sistema és dedicar els temps escolars a la Coca-Cola, consecució de l'assoliment dels xupa-xup. Efectivament. Calia incrementar les hores de Coca-Cola. En parlarem com ho hem fet de cares a afavorir l'ocupació dels joves. Com tenim l'aplicació del pla confús, perquè els resultats ara per ara no ens són satisfactoris. De tant en tant els hi diria què voleu, ou dur, ou ferrat o truita. Però ou. I en parlarem. Clar. Hi ha una obsessió pel menjar. M'agrada aquest nou sistema educatiu, eh? És un tema de màrqueting, hem de mirar cap a l'empresa. Vull dir, Catalunya ha de formar empreses i empresaris, i això és el que té l'emprenedoria. Està clar. Però bé, deixem aquest tema i abordem-ne un altre que també avui serà al carrer. Parlem de l'acte d'aquesta tarda, la manifestació d'aquesta tarda. Com sabeu, els darrers dies han estat una espècie de tira i afluixa entre els polítics, si tu hi vas, si no hi vas, si és una mani indepe o no ho és, si jo hi hauria d'anar però no m'ho puc permetre. Bé, sabem que uns hi aniran, que d'altres no hi aniran, però fins la setmana passada tothom tenia bàsicament la mirada posada en una persona, amb una persona que no va aclarir què faria fins que ho va fer amb una altra emissora, en aquest cas a Catalunya Ràdio, i que es tractava d'Artur Mas. Ah, sí. El que crec que no hi ha de ser sóc jo, com a president del país. Si jo pensés en mi mateix, amb l'Artur Mas, hi aniria. Hi aniria de totes. Si pensés en el meu partit, també hi aniria. Si pensés en Convergència i Unió, també hi aniria. I si pensés en els meus votants, exclusivament, també hi aniria. Fixi si tinc raons per anar-hi. Però jo sóc el president d'un país que són 7 milions i mig de persones. Això és el que va dir Artur Mas. Això és el que va dir Artur. Sí. Això és el que vosaltres veu sentir, el que jo... Tinc la sensació que amb aquestes afirmacions tan enrevessades, quan els polítics ens han de justificar tant les coses, això els pot acabar traint i pot fer que es perdin, i que finalment els hi provoqui una espècie de lapsus mental que faci que finalment no sapiguem, o no sàpiguen ells tampoc, si això vol dir que sí hi aniran o que no hi aniran. Si jo pensés en mi mateix, amb l'Artur Mas, no hi aniria. Artur Mas hi aniria. No hi aniria de totes. Si pensés en el meu partit, no hi aniria. Si pensés en Convergència i Unió, hi aniria. I si pensés en els meus votants, no hi aniria. Exclusivament, també hi aniria. Fixi si tinc raons per anar-hi. I, òbviament, si pensés en Catalunya, des del punt de vista del que crec que en aquest moment a Catalunya li pot anar bé, també hi aniria. Però jo sóc el president d'un país que són 7 milions i mig de persones. Per tant, anímicament, és com si no hi fos. Físicament, no hi podré ser. Individualment, no hi aniria. No hi també. El que em dic. És impressionant. Pot acabar-te rebentant. És impressionant. És molt complicat. Sí. Però bé, si vols, deixem ja el president, perquè fa uns dies la màxima mandatària d'Espanya, Angela Merkel, sí. He dit d'Espanya, que ningú es confongui, va passar per Madrid per veure com anaven els deures, si els havien fet. I tot i que em vaig empassar l'informatiu, evidentment, d'aquesta casa, de Televisió Espanyola, com no podria ser d'una altra manera, cosa que faig absolutament sempre. També vaig mirar el de Televisió de Catalunya, vaig mirar tots els que vaig poder, però vaig trobar que Clar, aquestes són cases rigoroses. Clar. Molt serioses. I on vas anar a parar? La cosa a mi se'm feia una mica seriota. Sí. I vaig trobar que potser els traductors no s'ho acabaven de fer bé. Yeah. I jo dic que com jo sóc molt fan de les compareixences, finalment em vaig quedar amb aquesta altra emissora. Yo he trabajado, mire, fregando, planchando, en un McDonald's, que fue mi mejor trabajo. Yo quiero mucho a Rosa Benito, quiero mucho a Mila, aquí con Matamoros. Mi hija tiene una educación y habla inglés perfectamente, va a un colegio bilingüe y me saca unas notas que me siento muy orgullosa de la educación que creo que la estoy dando. Aquest és el veritable missatge d'Angela Merkel. Per favor, és impressionant. Molt millor. Molt millor. Absolutament millor. Tot i que he de dir que allò que he dit que era la màxima mandatària d'Espanya, va haver un tall que sí que em va agradar molt, que vaig veure en algun lloc i ara no recordo on, que va ser ella dient agraeixo molt al president Rajoy que hagi vingut a veure'm. En sèrio? Sí. Què fa? No, això és seriós. I ella va dir, perdó, he vingut jo a veure'l amb ell.
Però clar, això és, diguéssim que no és significatiu, hi ha un no? missatge subconscient que ella pensa que ja és seu. Bé. Segur que tampoc no li va xirriar massa a ningú, O sigui que cap problema. Bé, sigui com sigui. Et sembla que acabem amb música? Hem d'anar acabant. Sí, amb música acabem? Sí. Suposo que tots recordeu l'arma secreta que Pep Guardiola, el míster ara a Nova York, en moments de reflexió, va fer servir al final de la Champions de 2009 per animar a tots els seus jugadors. Va ser amb aquesta música, la banda sonora de Gladiator, amb un muntatge de tots els jugadors, on tots semblaven gladiadors. Va ser bonic. Molt emotiu, pell de gallina. Sí, exacte. Home, és bonic, diguéssim, ho veus. A mi que no m'agrada molt el futbol, però veient allò... Fins i tot, no? Home, estava molt bé. Doncs bé, segons he sabut, amics i amigues, podeu estar tranquils perquè el Real Madrid podria estar preparant-li un nou tema al seu estimat Cristiano Ronaldo. Porto des d'ahir que vaig veure el teu Twitter. Sí, ho vaig fer un tuit, és cert. Sí, dient que el Real Madrid havia trobat la cançó idònia per treure Cristiano Ronaldo de la seva tristor, no? Jo en realitat vaig fer diguéssim, ho vaig presentar en condicional, perquè mai se sap. Vaig dir que podrien trobar-la. I que la podrien trobar avui a les 11 aquí. Sí. Però és que podria ser així. A veure. Perquè si ara ens escolta... La gente dentro del club, él lo sabe, no puedo decir más nada. Yo soy aquel que en la fiesta fingió que no te conocía. No importa que no sepa quién es Lionel Messi. Yo soy aquella que se sonroja cuando oye tu risa. Que por último que siempre mejor. Yo soy el que se avergüenza cuando entras a todas las tías. La mujer en general no tiene por qué tener nacionalidad. La que no entiende que seas fan de Ramón García. ¿Qué agotamos? ¿Qué agotamos? La que sufre al verte bailar. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. El que no te quiso hablar porque pusiste en tu perfil la foto de tu comunión. Amén. Puede ser que esté un poco triste. La naturalidad se hace querer. No voy a hablar más. Bé, doncs això podria ser la cançó que el Real Madrid incorporés al seu vestuari per animar una miqueta a Cristiano Ronaldo, o no. Tenim una noia al Twitter que diu que mola la teva secció. Ah, sí? Sí, es diu Alba Grifell. Home, ja ha posat la nova secció del Pipo. Mola. Que em busqui, Pipo Serrano, si no. Al Twitter, a la vida també, però... També, Sí. Escolta'm, potser hauries de tornar la setmana vinent. Ho fem com una nova secció. Ho fem com una si aquesta nova no hagués secció. existit. Exacte, com si fos una mena de prova que en realitat fèiem, no?, per veure si la cosa quallava o no, i la cosa ha quallat. Però ho podem fer així tot l'any, com si sempre hagués de quallar? Podem fer l'examen continu, vols dir, no? Hi ha més pressió. Més pressió. Clar. Treballes bé sota pressió, no? Sí. Ara parlem de treballar sota pressió. Tothom treballa sota pressió en aquests moments. És per això que avui, i hem d'anar una mica ràpids, perquè avui ja saben que el nostre programa, de manera puntual, acaba a 11:45, però avui tenim 10 minuts per parlar d'emprenedoria i d'una noia que, a més, ha dissenyat una app que està revolucionant-ho tot. És pel món de la parella. Tu tens parella? Sí. Sí? Una app. Lucía, hola, bon dia, Lucía. Hola, bon dia, què tal? Lucía Layunta, la teva app que està fent que guanyis tot, perquè has guanyat uns quants premis ja, no? Sí. Té a veure amb solucionar els problemes de parella, no? És una aplicació per comunicar-te, organitzar-te i divertir-te amb la teva parella. Sona bé, no? Home. Sona bé. Molt bé. Sí. Para l'orella, Pipo, gràcies. A vosaltres. Adéu, les 11:20. Tots els dimarts, a més de Pipo Serrano, Miquel Bonet.